Hola, què tal? Molt bones a tothom. Ui, tinc un lío aquí. Molt bones, què tal? Molt bona tarda a tothom, a tot hom i tot dona. A veure, a veure, a veure. Espera que corregeixi una mica l'angle. A veure. Hola, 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 hola. Anem a veure que tinc aquí un lío de diapositives. És que avui us porto moltes diapositives i molt xules. Molt bé. Estupendo, estupendo, estupendo. Hola. Hola a tothom. Què tal? Molt bona tarda, molt bona tarda. Molt bona tarda a tothom, en paneros. Avui us porto una cosa molt xula. Amb un fotimer. Si l'altre dia vaig fer moltes diapositives, aquest dia encara més diapositives. O sigui que podeu preparar-vos per fer moltes, moltes captures de pantalla si cal. A veure... 2 minutets falten. Hola, hola a tothom. Hola, Glòria. Aquí es van sumant gent. Molt bé, molt bé, molt bé. Molt bé, molt bé, molt bé. A veure, espera't. Mira, sabeu què? Posaré la primera diapositiva. Pam. Ale, mira, ja està, ja som. Ui, aquí. Molt bé. Avui les he arreglat una miqueta més perquè capiguessin dintre la pantalleta. L'altre dia em vaig donar compte que eren massa llargues i hi havia coses que no es llegien. Avui les porto més endreçadetes. Molt bé. Va sumant gent, va sumant gent. Com ja sabeu, començarem a les 5 i un minut o 2 minuts, deixarem un parell de minuts de cortesia perquè s'acabi de sumar tothom, d'acord? I avui el tema és interessant, perquè avui el tema és la seguretat psicològica després del Covid-19. És a dir, ara que ens han dit que sortim, ara que ens han dit que tornem a la nova normalitat, pues, alguns aspectes a tenir en compte per cuidar-nos i per cuidar els altres amb aquesta tornada. O sigui, que estigueu on estigueu, repantingueu-vos bé als vostres sofàs, les vostres cadires, i li dedicarem una estoneta a reflexionar sobre alguns aspectes de com millorar la salut i la seguretat psicològica després del Covid-19, tant amb nosaltres mateixos com els altres. A veure, tinc tot aquí preparat, sí. Deixeu-me que faci algunes comprovacions. Sempre fent el checking d'última hora. Molt bé, molt bé, molt bé. Molt bé, molt bé, molt bé. Perfecte, tot perfectament endreçat i llest per començar la sessió. Els que em coneixeu, i heu fet alguna formació amb mi, o m'heu tingut això, de formador, treballant amb els vostres equips, sabeu que sempre porto les coses ben endreçadetes. Després ja hi ha temps per improvisar, però de moment portar les coses ben endreçadetes. Molt bé. Vinga, va, anem sent més, anem sent més. Molt bé. A més, avui és festa, oi? Bueno, clar, hi haurà gent que treballi. Sobretot en les residències d'això hi haurà gent que treballi. Però avui és festa. Avui és 1 de maig. Bueno, i els autònoms, alguns també treballem. Molt bé. Pues molt bé, molt bé. Les 5 i un minut. Si us sembla bé, pues comencem. Hola, Eva, molt bones. Si us sembla bé, doncs, comencem. Perquè a la taula d'en Bernat, qui no hi és, no hi és comptat. I no em dic Bernat, però bueno, faig servir la dita. Pues molt bona tarda a tots i totes. Espero que se m'escolti bé. Suposo que sí. Suposo que aneu saludant, no diu res. Suposo que ningú, si ningú ho fa, no s'escolta. Suposo que se m'escolta bé. És a dir, comencem. Bona tarda a tots i totes. Avui, a la sessió d'avui, us vull parlar d'alguns aspectes sobre la seguretat psicològica després del Covid-19. És a dir, la seguretat, com cuidar-nos nosaltres mateixos i els altres ara que ens han dit que, venga, volvemos al trabajo, vuelta a la nueva normalidad. Bueno,
Mireu, la tornada a l'activitat professional pot resultar, pues, pot plantejar certs dubtes, pot plantejar certs interrogants, i el nostre cervell resol aquests interrogants moltes vegades en forma de por, en forma d'angoixa. I aquesta por i aquesta angoixa davant de certs interrogants, diguem que es tradueix en cert malestar i cert, pues, inquietud, d'acord? Mireu, crec que hi ha com tres grups, bàsicament, tres grups, que et patiran aquesta tornada. La primera és el grup de les persones que han estat al front de tot això, han estat, no han estat confinades perquè han estat, diguem... Què passa? Connexió? Perdoneu? Em sembla que tinc problemes de connexió. Si se'n veu... A veure... Bueno, hi torno. Hi ha un primer grup de persones que, diguem que, patirà aquesta tornada, que són les persones que han estat al front del canó. Són les persones que no han deixat de treballar, han estat allí i han fet que puguem portar als altres una vida més o menys normal, d'acord? Un altre grup de persones que patirà aquesta tornada, potser, són les persones que, d'alguna manera, la seva feina s'ha vist afectada pel que sigui. Tinc problemes. Què passa aquí que no baixo? Per què no baixo? Persones que, d'alguna manera, hem estat confinades, hem estat dintre d'aquesta protecció, d'aquesta seguretat, i ara ens diuen, cale, que tornem a sortir. Quan han estat, doncs, un mes i mig, dient-nos que allà fora hi havia perill, que allà fora hi havia... era perillós, era un problema. I ara que ens havíem mig acostumat, ara resulta que ens diuen que venga, que salgamos a la calle, que tornem a la feina. Clar, això planteja una sèrie de dubtes. Això planteja alguna sèrie de dubtes i el nostre cervell, com he dit, quan detecta perill o detecta incertesa, el que fa és posar en marxa el que jo anomeno la resposta mamífera. Què és la resposta mamífera? Doncs us ho explico. La resposta mamífera és quan al teu cervell no li importa o no li... No, sí, no li importa si tu ets feliç o no ets feliç. El teu cervell mamífer el que busca és que tu segueixis viu, que segueixis viva. Diguem que si tu ets feliç o infeliç, si dorms a la nit o no dorms a la nit, si estàs més angoixat o menys angoixada, el teu cervell més primitiu, més mamífer, doncs no li importa massa, no li dona massa importància, sinó que senzillament el teu cervell mamífer el que vol és que tu segueixis viu o segueixis viva. Diguem, la funció fonamental per la qual estan dissenyats els nostres cervells mamífers, que nosaltres som humans, som homínids, i a més som mamífers. La funció fonamental per la qual està dissenyat el teu cervell mamífer, com dic, és que segueixis viu, que segueixis viva. Amb un segon estrat seria que et reproduïssis. Val? Per tant, el cervell mamífer, quan detecta una situació que percep d'alguna manera que l'està sobrepassant o que el pot sobrepassar i que pot ser potencialment amenaçadora o problemàtica, el que posa en marxa és el mecanisme bàsic de supervivència, és a dir, posa el cervell en alarma total. Quin és el substrat d'aquesta resposta mamífera o d'aquesta resposta d'alarma que l'únic que busca és ponerte a salvo, és a dir, protegir-te? El substrat d'aquesta resposta mamífera és el que jo dic la resposta amigdalar, la resposta dels sentinelles del cervell. I això és una metàfora que és literal. Els sentinelles del cervell, les amígdales cerebrals, es diuen amígdales perquè en llatí amígdala significa almendra. I aquestes almendrites cerebrales, que no són les amígdales del coll, són les amígdales cerebrals, el que fan tot el dia és una sola cosa, és escanejar el món exterior, és a dir, el que està passant, i el món interior en busca de què pot anar malament. Són com els detectors de fum, de fet són els detectors de perill que té el nostre cervell. Quan el nostre cervell, d'alguna manera, percep diguem, en l'ambient, en el que està passant, en la realitat, en el moment present, o bé, que això és més fotut, en el teu interior, en el teu pensament, alguna senyal de potencial perill, posa en marxa els nuclis amigdalins envien una senyal a les glàndules suprarrenals, que estan, com diu el propi nom, suprarrenals, a sobre dels ronyons,
i les glàndules suprarenals, molt obedients, comencen a alliberar adrenalina i cortisol en sang. L'adrenalina i el cortisol tenen els seus avantatges, que és que posen l'organisme en modo defensa, en modo fugida, en modo atenció. I amb la dosi adequada, tindre cortisol i adrenalina en sang està bé perquè et fa estar present, estàs atent, és com una eina per fer front amb més èxit a allò que està passant. Però clar, quan et sobrepasses d'activació amigdalar i et sobrepasses de nivell d'adrenalina i cortisol en sang, el sistema comença a petar per tot arreu. És a dir, comences a oblidar-te de coses, comences a no donar peu en bola, comences a angoixar-te per sobre del que seria necessari, i és una resposta purament mamífera, defensiva, davant d'una situació que el teu cervell percep que sobrepassa els seus recursos per fer front a aquesta situació. Això és important que ho entenguem. La por, l'angoixa, és quan el teu cervell, d'alguna manera, ni que tu no en siguis conscient, percep que la situació present sobrepassa els seus recursos per fer front. Què passa? Quan sent que pot sobrepassar o pot sobrepassar, posa en marxa el circuit de l'alarma, posa en marxa els nuclis amigdalins, això augmenta el cortisol, l'adrenalina en sang, el cortisol, l'adrenalina plasmàtics, que es diu, i ja tens el bitxo, el mamífer, en aquest cas tu o jo, completament angoixats, estressats o estressades davant d'una situació que sent que el sobrepassa. D'acord? Aquesta primera resposta, aquesta resposta mamífera, aquesta resposta amigdalar, és, preconscient i moltes vegades és una resposta que no controlem o està fora del nostre control. Després us explicaré cap al final de la sessió com podem controlar aquesta resposta. Però hi ha una altra part del nostre cervell que no és mamífera, que és purament humana i que també pot jugar en contra moltes vegades en aquestes situacions que percebem com amenaçadores, perilloses o que ens poden sobrepassar i que potser no podem fer front a aquestes situacions, que és el que jo dic la maledicció, la maldició del prefrontal derecho. La setmana passada us vaig explicar una miqueta això del prefrontal dret, que és que la rúmia, la preocupació, el diàleg intern negatiu té lloc en el nostre prefrontal dret. És a dir, s'ha observat que quan t'estàs menjant el cap amb alguna cosa, quan estàs preocupat o preocupada amb alguna cosa, quan estàs al llit donant voltes i no et pots dormir perquè estàs pensant en quelcom que et preocupa, augmenta l'activitat en el prefrontal dret. I aquí hem de tenir en compte una cosa, que les històries que t'expliques, el teu sistema nerviós les viu i reacciona com si fossin reals. M'explico? És a dir, els nuclis amigdalins, que són precognitius, aquests almendrites cerebrales, reaccionen a les històries que t'expliques com si fossin reals. D'acord? Tu, cognitivament, conscientment, pots dir, no, això és improbable que passi, o això potser no serà així, o això potser sortirà millor del que em penso. Però aquestes històries que t'expliques negatives, aquesta rúmia que té lloc en el teu prefrontal dret, activa el teu sistema nerviós com si aquestes històries fossin reals i ja estiguessin passant. Clar, quan tu has estat bombardejats amb informació negativa, informació preocupant, crisi, perill, contagi, etc, i ara, a més, et diuen, bueno, pues després de tot este bombardeo, de tota aquesta angoixa i tot això que hem passat, tota aquesta crisi sanitària, ara surt a fora i et frente la realitat. Venga, valiente, tira pa'lante. Clar, òbviament, aquesta situació, aquesta nova situació, aquest canvi de paradigma d'estar confinats o no confinats, però en una situació determinada pretesament o suposadament, jo crec que sí, gestionada a fi efecte de protegir-nos del contagi, d'aquesta crisi sanitària, clar, ara quan et canvien i et diuen no, ara torna a la realitat. Clar, torna a la realitat. Hi ha persones que han perdut gent. Hi ha persones que han viscut un Cristo a les residències, o han viscut un Cristo fent de repartidors, o han viscut un Cristo fent de transportistes, o fent de policies, fent de metges, òbviament, i d'infermeres, de personal mèdic i els hospitals. Clar, hi ha gent que ha viscut moltes coses. Altres, els potser més afortunats, hem estat tancadets a casa. Però tot això no deixa de ser una situació absolutament anòmala que no podem entendre en clau de normalitat pel que fa al nostre sistema nerviós i a la nostra normalitat psicològica o a la nostra salut psicològica. Clar, ara surt, ara torna a fer vida normal i tu dius, ah, molt bé, doncs resulta que ara
no només tinc que sortir amb mascareta i amb molt de compte, sinó que torno a estar exposat a un potencial contagi. Potser no pateixes per tu pel contagi, igual pateixes perquè pots contagiar algú de casa, a un parent, a un familiar. M'explico? Clar, les persones, quan tenim aquesta resposta mamífera que us deia, aquesta reactivitat amigdalar que ens porta, diguem, a augmentar el nostre nivell d'alerta, d'estrès, d'angoixa, quan a més tenim cert nivell de rúmia, de diàleg intern, d'històries que ens expliquem, i el nostre sistema nerviós, com he dit, respon a aquest diàleg intern en forma de com si això que us estem explicant fos real i estigués passant, quan tot això passa i aquesta sobrecàrrega emocional, hi ha vegades que les persones no tenim, diguem, prou capacitat d'alostasi emocional, és a dir, d'homeòstasi emocional, prou capacitat d'autorecuperació emocional i, com dic jo, és una expressió molt meva, ens descentrem. I és curiós, però he observat al llarg d'aquests anys que les persones, quan es descentren emocionalment, és a dir, quan perden els papers, quan es senten sobrepassades, quan es descarrilen, vale? Psicològica i emocionalment, normalment les persones, quan descarrilem, tendim a descarrilar en tres emocions. És a dir, cada persona, i això no està empíricament provat, però és l'observació empírica d'un servidor, les persones normalment, i si us fixeu en vosaltres mateixos us doneu compte que és així, les persones normalment quan ens esverem, quan descarrilem, quan les coses no surten com voldríem, quan perdem els papers, quan ens descentrem, com dic jo, tendim a descentrar-nos o descarrilar-nos en tres emocions. I cadascú, tu, jo i qualsevol, en té una que és la seva preferida. En té una que és on s'hi va més sovint quan les coses no surten com jo vull que surtin o quan les coses no són com jo vull que són o quan percebo que les circumstàncies em sobrepassen. És molt útil saber quina és la teva emoció típica de descarrile o de descentrament, o com diu una amiga meva, l'emoció para donde te tuerces, ¿vale? Pot ser la ràbia, hi ha persones que es tendeixen més a la ràbia com a emoció de base, on descarrila més sovint, s'enfaden i munten un pollo Hi ha persones que tendeixen més a la por, a l'angoixa, a l'estrès, són els patidors i patidores, jo sóc d'aquests. Hi ha persones que descarrilen més cap a la tristesa, és a dir, cap al baixón, cap a la desmotivació, cap a dir, mira, saps què? Això no serveix, és igual. Són persones que tendeixen a la tristesa com a emoció d'energia baixa. Per què és interessant que vosaltres, que cadascú de vosaltres, identifiqui quina de les tres emocions és la més pròpia d'ell o d'ella quan es descentra o es descarrila emocionalment, aquells moments de tensió que et sobrepassen, no? Primer, perquè si t'autoobserves, et pots adonar més ràpid que allò que estàs sentint, que aquella emoció de descarrile, és un clàssic teu. És la teva emoció prototípica, és dir, ja hi som una altra vegada, ja estic un altre cop enrabiat i enfadat, o ja estic un altre cop angoixat i estressat, o ja estic un altre cop doncs, de baixona, tristesa, va, ningú m'estima, la culpa és meva, va... Quan saps quina és la teva emoció de base, cap on descarriles, resulta més fàcil regular-la. La segona raó per la qual és útil, saber quina és l'emoció cap on et descentres, cap on descarriles, és perquè llavors pots tenir les teves pròpies estratègies de regulació emocional que saps que a tu et serveixen i que quan et torces cap a la teva emoció més prototípica pot ser servir aquella estratègia de regulació emocional per autoregular-te. D'acord? Molt bé. Tenim una responsabilitat envers nosaltres mateixos i avui us explicaré pues, alguns truquis per regular aquestes emocions, d'acord? És interessant que sapiguem quan t'estàs hiperactivando amigdalarmente i quan t'estàs torçant cap a l'emoció que normalment et torces, vale? Però aquests dies i ara que sortim al carrer també tenim una altra responsabilitat i és la responsabilitat envers els altres. Els que heu assistit a les meves sessions, a les meves classes, a molts de vosaltres us he explicat el fenomen de les neurones mirall. Les neurones mirall és un fenomen, diguem, psiconeurològic, vale? O sigui, és un fenomen socioneurològic, és un fenomen entre dos o més persones. Les neurones mirall és un fenomen que, mercès al qual, nosaltres podem percebre les emocions dels altres. De què va això, les neurones mirall? Quan tu mires algú
i veus una expressió emocional determinada a la seva cara, quan tu mires algú i veus que està emetent algun tipus d'informació emocional, el teu cervell el que fa és copiar, té com una reverberància, com si fos un Bluetooth, per això poso un Bluetooth aquí a la diapositiva, copiar aquesta expressió emocional. És a dir, és com si les neurones motores que mouen els teus músculs facials fessin com una predescàrrega, es posessin una mica actives per mimetitzar aquesta expressió facial emocional. Gràcies a això nosaltres podem percebre les emocions dels altres, vale? O sigui, l'empatia és el primer pas de l'empatia, és el pas neurològic de l'empatia, i bé, també podem reaccionar a aquestes emocions dels altres. Aquests dies, una pregunta que ens podem fer és si les emocions que jo transmeto són emocions útils o no són útils. Quines emocions estic transmetent, quines emocions estic provocant, quines emocions estic generant en les persones que interactuo, en el meu equip, en els meus companys, a casa meva. És a dir, no només cuidar-te de tu mateix, sinó cuidar de les emocions que generes en els altres. Aquí també tenim una responsabilitat, òbviament. Mireu, jo us he preparat un petit, digue-li així, un petit botiquín, vale? Un pequeño botiquín, de bones praxis per cuidar-te a tu mateix en aquesta tornada a la pseudonormalitat després del Covid-19. Són algunes coses útils que crec que heu de tenir en ment per poder fer front a aquesta tornada d'una manera exitosa i el més tranquil·la, equànim i inclús productiva possible, perquè les emocions afecten el nostre rendiment, afecten les nostres relacions, afecten la forma en què avaluem la realitat, afecten inclús la memòria i la nostra salut. Per això avui us vull explicar algunes cosetes que us poden resultar molt útils en aquesta tornada. La primera, la vaig parlar una miqueta la setmana passada, és el tema del cercle d'influència, cercle de preocupació. És a dir, una de les coses que et donen poder sobre la por i et donen poder sobre una situació que perceps que potser et sobrepassa és ocupar-te i prestar atenció a allò que sí depèn de tu. Ocupar-te i prestar atenció i fer allò que sí depèn de tu i està a les teves mans. Diguem que quan una persona es centra en les variables que depenen d'ell, està guanyant espai a la incertesa, està guanyant espai a la por. De vegades el que depèn de tu és molt poc. Igual el que depèn de tu és, fer una trucada determinada, començar a fer una cosa, deixar de fer una cosa, anar-te a dormir una hora determinada, demanar ajuda... Són coses que depenen de tu. Mireu, jo no conec cap persona que li vegi bé la vida, que sigui estimat pels altres i que sigui feliç, que dediqui temps, espai, energia i atenció a allò que no depèn d'ella. Les persones que dediquen temps, atenció i energia a el que no depenen d'ella, normalment el que fan és queixar-se, agobiar-se. Per això us convido a que ara que tornem a la normalitat i que tornem a enfrentar un nou repte, que és el tornar a la normalitat, sigueu disciplinats i disciplinades i dirigiu la vostra atenció, temps i energia, allò que sí depèn de vosaltres. Us estareu fent un favor. Una forma de dirigir l'atenció, el temps i l'energia, allò que sí depèn de vosaltres, i fer-vos un favor, és funcionar per objectius. I m'explico. Diguem que una forma de cuidar-te psicològicament, des del cercle de control, és posar-te cada dia. Potser de vegades el repte és molt ampli. Igual has de buscar feina perquè has perdut feina. Igual has de tornar a la feina i encarar un nou projecte. Clar, de vegades els reptes són molt grans i de vegades sentim que ens sobrepassen i a vegades voldríem abandonar i a vegades veiem tot el bosc i diem, mare de Déu, saps com fer-ho? Funciona per objectius. És a dir, petites fites, petites metes, petits objectius. Què passa? Que quan tu un repte més gran el vas afrontant partido a partido, pas a pas, i a més tu sents que estàs complint amb aquests objectius, el teu cervell et recompensa. Com et recompensa? Al nostre cervell li encanta sentir que està millorant, que està aconseguint, que està avançant, i cada cop que tu assoleixes un objectiu, cada cop que tu tatxes quelcom de la teva llista de coses a fer, cada cop que al final del dia penses, mira, veus? Pum, ho he aconseguit. Això està fet. Això està acabat. Ole jo. El teu cervell el que fa és drogar-te. T'ho dic de veritat. Com què te droga? Com dopamina. La dopamina què fa? La dopamina posa en marxa el que s'anomena el circuit de la recompensa.
El circuit de la recompensa és aquell circuit neurològic que, quan es posa en marxa, et fa sentir que les coses que fas valen la pena. Que et fa sentir que ho estàs fent bé. Que et fa sentir que tu vales mucho, tía. Que tu vales mucho, tío. Que eres muy bueno. Quan tu vas aconseguint petites fites i petits reptes, s'allibera dopamina en un lloc que es diu el nucleus accumbens del cervell, que és la base del circuit de recompensa, i això t'impulsa a continuar, t'impulsa a sentir que això val la pena, augmenta l'autoestima perquè guanyes sobretot en tu mateix, i et fa sentir, deixeu-me dir-ho així, poderosito i poderosita. Per què? Perquè això ho he aconseguit. Era petit, però mira, estic aquí. Abans estava aquí, ara estic aquí. Abans estava aquí, estic aquí. Això ja ho puc tatxar a la meva llista. Com veureu a la diapositiva, posa que et protegeix a més de la indefensió. Què significa? La indefensió és una condició mental en la qual un animal, un mamífer o bé un humà, sent que faci el que faci, està indefens. Faci el que faci, no ho aconseguirà. Faci el que faci, no podrà fer front a una situació que en principi és negativa per ell o per ella. Quan tu avances i vas aconseguint petites fites i petites coses, el teu cervell es va veient més empoderat i això et protegeix contra la sensació d'indefensió. La sensació d'indefensió, en un extrem, el que fa és que abandonis, és que ja no provis res més, és que et rendeixis. Per això et convido que des del teu cercle de control, des del que sí depèn de tu, et posis petites fites, petites metes, pequeños logros, dia a dia, i juguis partit a partit. Això et protegirà psicològicament. Òbviament, i això ho repetiré sempre, una altra font de protecció psicològica, i perdoneu que ho torni a repetir, ho vaig dir la setmana passada, és la qualitat de les teves relacions personals. Tenim un cervell absolutament social. El nostre cervell, el cervell humà, és un òrgan que està dissenyat per ser social, per comunicar-se i per formar part de la tribu. De fet, hem muntat tot el sideral que hem muntat perquè hem après a col·laborar, a sumar, a funcionar en tribu. Què passa? Que quan la natura, a nivell d'evolució darwiniana, hi ha alguna cosa que vol que facis, el que fa és inventar-se una droga, un altre cop les drogues, que t'ajudi a fer-la o que t'impulsi a fer-la. En aquest cas, la droga miraculosa que impulsa a les relacions socials és l'oxitocina. L'oxitocina és la droga que genera el teu sistema nerviós quan hi ha bon rotllo, quan et sents recolzat, quan hi ha confiança a l'equip, quan t'exposes la tendresa, quan ajudes els altres, quan ets generós o algú és generós amb tu. Quan hi ha aquesta connexió social amb el qual algú és amable amb tu, el teu cervell augmenta el nivell de dopamina en el sistema. L'oxitocina. L'oxitocina és la droga socialitzadora. És la droga de les bones relacions humanes. Però és que no només és això, sinó que, a més, l'oxitocina té un impacte sobre el sistema nerviós, té un impacte sobre el sistema immunològic i té un impacte inclús sobre el cor i sobre la teva salut. I m'explico. Primer, l'oxitocina és un ansiolític. Quan tu t'exposes a la tendresa, al bon rotllo, les bones relacions, quan ets generós amb algú, quan cuides algú, és més, està comprovat que les persones que cuiden a altres, que són cuidadors o cuidadores, siguin nens, fills o persones dependents, tenen més nivell d'oxitocina. Quan tu cuides algú, quan ets amable, quan et dus bé, quan hi ha bon rotllo, quan rius amb algú, quan li expliques a algú, algú et preocupa, quan hi ha aquest bon rotllo de nivell de relacions, augmenta l'oxitocina i es redueix l'activació amigdalar i et calma. L'oxitocina és ansiolítica. Punt número 1. Punt número 2. L'oxitocina regula la pressió arterial, vale? Regula la pressió arterial i, a més, és un protector cardíac. Anda-te aquí. Jo crec que per això les dones viuen més anys, perquè tenen més oxitocina de mitja que els homes. I la tercera, i ara és molt important aquesta, és que l'oxitocina estimula el teu sistema immunitari. És a dir, el reduir el ansiolítica redueix també el nivell de cortisol plasmàtic i augmenta la teva capacitat de donar resposta a possibles infeccions o enfermetat de qualsevol tipus, perquè facilita l'acció immunitària. I tot pel preu del bon rotllo entre persones, tot pel preu de cuidar-nos entre nosaltres, tot el preu de ser amables entre nosaltres. Jo a vegades dic que l'amabilitat és gairebé un acte d'egoisme darwinià, perquè ser amable amb els altres sempre, sempre, sempre surt a compte. Molt bé,
Us he parlat del cercle de control, moure't des del que sí depèn de tu, us he parlat de treballar per petites fites, us juro que això funciona, les petites fites augmenten l'autoestima, et protegeixen contra la indefensió, augmenten i milloren el teu to emocional, us he parlat de la importància de cuidar els altres, de ser amable amb els altres, de cuidar les relacions socials, inclús d'abraceu-vos, bueno, abraceu-vos, abro amb mascareta, ojo, amb mascareta. I ara us parlaré de quelcom que crec que serà nou per la majoria de vosaltres. Què és el següent? He posat aquí hackear perquè no se m'acudeix un altre apel·latiu. Com trucar el teu sistema nerviós? Com hackear tu nervio vago? Com passar de la química de l'estrès a la química de la calma, ojo aquí, en 5 minuts? Mireu, què em diries si us digués que hi ha una manera de recuperar la calma en 5 minuts? Hi ha una manera de recuperar el control en 5 minuts? Hi ha una manera de recentrar-te en 5 minuts? Jo fa anys que estudio, perquè jo em moc molt per això, jo sempre dic, mig en broma, que sóc menys espiritual que un semàfor, un pas de zebra, jo sempre busco la part científica de tots els fenòmens humans. Hi ha un fenomen que els últims anys s'ha donat bastant, que és que la gent s'ha interessat molt per la meditació, pel mindfulness i tot aquest tipus de praxis. Doncs molt bé, doncs ja fa 9 anys que jo vaig anar a estudiar què era això de la meditació i com funcionava i aprendre a meditar, d'acord? Una experiència que recomano a qualsevol persona. O sigui, realment és una experiència que ja s'ha canviat la vida, aprendre a meditar. Però clar, hi ha molta gent que quan li dius a meditar et diu, uf, quina mandra, això de meditar, ui, això és molt hierbes, no? Això és un rotllo il·luminau, no? Llavors jo, en el meu afany divulgatiu de coses que crec que són útils i interessants per la majoria, vaig començar a estudiar quins eren els efectes sobre el sistema nerviós de la meditació. I avui puc dir-vos que he trobat la raó científica de per què la meditació, els petits exercicis meditatius, funcionen tan bé. Mireu, quan estàs agobiat, quan estàs estressat, quan estàs molest, inclús enfadat, saps com comences a rebufar? Com comences a fer... Vale? Quan comences a rebufar, el teu sistema, el teu cos, està intentant fer... el teu cos, tenint en compte el cos, sistema nerviós, tot, no? Està intentant fer d'una forma una mica torpe el que ara us explicaré. El teu cos està intentant recuperar la homeòstasi a nivell nerviós, és a dir, tot passar de la química de l'estrès a la química de la calma. Mireu, la forma de fer-ho és a través d'aquelcom que es diu el nervio vago. Ho perdo en castellà, però en català és una mica estrany això del nervi vago. El nervi, què seria? El nervi perezós o el nervi, no sé com dir-ho. El nervi mandrós, però no és de mandrós. Es diu vago perquè el nervi vago té una irradiació sobre molts òrgans en el cos i la seva té moltes ramificacions i arriba, diguem, el seu alcance és vago perquè arriba a molts llocs. Va al cor, va als pulmons, va a l'estómac, va als intestins... I aquest nervi, que és el desè part cranial, perquè és un parell de nervis que tiren cap avall i després tenen una via descendent, una via ascendent, i es diu desè part cranial perquè n'hi ha 12 parts, doncs és el dècimo, d'acord? És un nervi molt llarg i que té una radiació sobre els òrgans i les vísceres. Doncs aquest nervi vago, el desè parell cranial, té una doble funció, com a mínim. Té moltes més funcions, però us en diré dos que són les que interessen en aquest moment, que és la d'augmentar l'acció parasimpàtica, és a dir, el sistema parasimpàtic és la part del sistema nerviós que s'ocupa de calmar, relaxar, baixar el to, és a dir, és la part que et permet dormir, et permet fer la digestió, et permet relaxar-te, és el sistema parasimpàtic, vale? El sistema simpàtic, per contra, és la part del sistema nerviós que t'activa, t'altera, et posa en marxa, vale? Et desperta. Doncs bé, una funció que té el nervi vago és d'augmentar l'acció parasimpàtica. Bé, una altra funció que té el nervi parasimpàtic és actuar de protector cardíac. Per què? Perquè disminueix el batec cardíac en freqüència, però sobretot, i molt important, redueix la contractibilitat del cor. És a dir, quan estàs ansiós o ansiosa, el teu cor batega amb més mala hòstia. O sigui, quan estàs ansiós, el teu cor té major contractibilitat. El pericardi es contrau per protegir el cor, és una reacció normal de l'organisme, i el que fa el cor llavors és...
saps quan et sents el cor aquí o t'estires boca avall i sents bum, bum, bum? El teu cor està amb alta contractibilitat. Clar, això, si tens de sortir corrents o si tens que defensar-te, està molt bé, però estàs tirat al llit o estàs intentant acabar un informe o estàs parlant amb algú i t'estàs posant nerviós, doncs com que no, perquè probablement te vas a descentrar i te vas a ir a la ràbia, te vas a ir a l'angústia o te vas a ir al desmorone tristeza, ¿vale? a l'emoció amb la qual tu et descarrilis. Molt bé. Si tu actives, si tu estimules, més activar, la paraula tècnica és estimular, el nervio vago, això ho busca a internet, que és una cosa que estranyament no es coneix massa. Si tu actives el nervio vago, el que estàs fent és donar-li el botó per passar, com he dit, de la química de la calma, de la química de l'estrès a la química de la calma. Estàs donant-li un botó perquè es posi en marxa el parasimpàtic a nivell del sistema nerviós vegetatiu, perquè baixi el cortisol, augmenti serotonina, augmenti l'oxitocina i baixis els nivells d'activació. I algú s'estirà dient, vale, Andreu, ja ens ho he explicat, ja ho entenem, tenim que activar el nervio vago, vale, ¿y esto cómo se hace? ¿Cómo se pone en marcha un nervio que por sí es vago? Fent exercicis de meditació. Ah, ho vés a fer punyetes, ara ens diu que faig exercicis de meditació. Tranquils, tranquil·les. Us explicaré algo molt senzillet que podeu dur a terme cada dia que us agobieu, us poseu nerviosos, o saps quan estàs tan nerviós que inclús et fa mal al cap, o sents pressió al cap, o sents que et suen les mans? Amb aquest exercici ho controles. Venga, sin más dilación, vamos allá. Mireu, és tan senzill com el següent. Com he dit, he estat estudiant les tècniques meditatives, no soc ningú expert meditador, però ja començo a saber com funciona això de la meditació i el mindfulness, que més o menys són primos hermanos, d'acord? Un és més herència espiritual, l'altre és més de l'arrel budista i l'altre és més pues, el termino moderno, mindfulness. Un altre dia, si voleu, parlarem més concretament de què és el mindfulness. Però aquest exercici és molt senzill. Mireu, de forma, diguem, metafòrica, el nostre cervell, el nostre sistema nerviós, obeeix a la respiració. I m'explico. Ah, ara no es va parlar de respirar. Pues sí, funciona. Com fer-ho? Independentment de la freqüència respiratòria, si tu pots fer respirar més ràpid o més lent. O és igual. O igual molt més lent, depenent, perquè clar, si el teu cor està anant a 120 pulsacions, el que no faràs llavors és respirar lent. Independentment de la freqüència en què respiris, de que inhalis i exhalis, l'important és que la inhalació sigui més curta que l'exhalació. Punt número 1. La inhalació sigui més curta que l'exhalació. Punt número 1. La mitja és 4 temps per la inhalació, 6 temps per l'exhalació. Independentment, ja dic, que sigui lenta o que sigui més ràpida, és igual. Senzillament, l'exhalació és més llarga que la inhalació. El que passa és que quan tu fas l'exhalació més llarga, el que fas és estimular el nervi vago. I el nervi vago, quan fas aquesta exhalació més llarga i l'estimules, el que fa és, en la seva via ascendent, ascendente, al passar pel cor, li xuta al cor otra droga, ja veus que tot això va de drogues, que es diu acetilcolina. L'acetilcolina el que fa és reduir la velocitat del batec, ¿vale? A temperar, vas baixant pulsacions, i a més redueix la contractibilitat, el qual és tremendament saludable pel cor, d'acord? Fixeu-vos que senzill, inhalo en 4 tiempos, 2, 3, 4, i exhalo en 6 tiempos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, i vuelvo a inhalar i vuelvo a exhalar, d'acord? Molt bé, tingueu això clar, és només la primera part, falten dos més. La segona part és, molt bé, tu inhales i exhales, d'acord? Però llavors, el que has de fer, el que has d'aconseguir, és que inhalant i exhalant a la velocitat que tu vulguis o et demani el cor, et dic, si el teu cor està amb altes pulsacions, el que no faràs és respirar lent, perquè et dirà, tio, em falta oxigen, d'acord? I el que no faràs és, si estàs amb baixes pulsacions, doncs respirar ràpid. Això seria més una respiració kundalini, una respiració de foc per activar-te. Però això és una altra història. Vale. Tu estàs respirant en 4 sistemes. Llavors, important, molt important, els punts màxims d'inspiració i els punts màxims d'expiració, màxima inhalació, màxima aspiració, expiració, ho he dit bé, sí, inhalació, expiració, important aquí, aquest segon o mig segon que hi ha entre un i l'altre, saps? Fas... Bueno, aquí hi ha un altre, d'acord? ¿Vale?
El moment en què no estàs ni inspirant ni expirant, que estàs a dalt de tot o baix de tot, aquest moment has d'aconseguir, i és un repte, has d'aconseguir disfrutar-lo. M'explico? Has d'aconseguir disfrutar aquest punt màxim i aquest punt mínim. Quan aconsegueixes disfrutar el punt màxim i el punt mínim, és que ho estàs fent bé. I us diré inclús com disfrutar aquest punt màxim i aquest punt mínim. Inspires, 2, 3, 4, i quan arribes a dalt l'has de disfrutar com si... Saps com quan et veus un suc de taronja fantàstic i et veus el suc de taronja i dius, buah, que bo que està aquest suc de taronja? Ese disfrute, o el primer trago de cervesa que fas, buah... Doncs el mateix però amb l'aire. Inspires i fas... Oh, que bo que està aquest aire, perquè està molt bo l'aire, eh? I quan expires, has d'expirar rendint-te. Important, qui estigui prenent nota que ho apunti. L'expiració ha de ser rendint-te. Com, què vol dir rendint-se? Vol dir com quan te tumes en la cama al final del dia o t'estires al sofà i fas... Oh! Anda, avui estic fent el pallasso, eh? Pallasso, ja m'enteneu, estic actuant per vosaltres. És a dir, l'expiració té que ser com si ja haguessis venut tot el peix. Com si ja fos la cosa... Com si te dejaras ir, com si te rindieras, com si et deixessis anar amb un bany d'aigua calenta, d'acord? I quan estàs a baix de tot, disfruta d'aquesta rendició. Disfruta d'aquest deixar-se anar. ¿Vale? Perquè moltes vegades estem aguantant, i inspirant, i amb els ombros amunt, Ah... I si vols fer soroll a l'expirar, hi ha gent que li va molt bé fer soroll a l'expirar. Pues me parece muy bien, ¿vale? Hi ha gent que canta, està molt bé també cantar. De fet, els que aneu a coral, els que canteu a corals, això ja ho feu una miqueta, d'acord? Molt bé. Per tant, tenim ja dos elements, ¿vale? Primer, inspira quatre temps, ¿vale? Disfruta quan estàs a dalt, expira quatre temps rendint-te i disfruta quan estàs a baix, ¿vale? Molt bé. Com fer-ho? Doncs pues mira, t'agafes el mòbil, ¿vale? Agafo això perquè el mòbil el tinc aquí, òbviament. T'agafes el mòbil i lo pones en crono de 5 minuts. I durant 5 minuts, qui mana és el mòbil. Fins que no soni, pots fer 5, pots fer 7, pots fer 10, que tu vulguis, ¿vale? Com si vols estar una hora així, no et farà cap mal. Durant 5 minuts i fins que no soni el mòbil, quan tu diguis, bueno, ja sembla... Bueno, va, ja està, ja t'he respirat. No, no, ha sonat el mòbil? No ha sonat, no? Per tant, continues inspirant 4 temps, expirant 6, disfrutant els extrems. D'acord? És a dir, al mòbil li dones la capacitat de decidir quan tu deixes de fer aquest exercici. D'acord? I quan al cap se te'n vagi una altra cosa, ho notaràs molt fàcil, perquè quan al cap se te'n va una altra cosa, deixes de disfrutar el punt màxim i el punt mínim. Quan comences a pensar en una altra cosa, estàs allà respirant, bueno, ja, i estàs en mode automàtic, deixes de disfrutar el punt màxim i deixes de disfrutar el punt mínim. Llavors que t'has despistat. Per tant, has de recuperar amablement la teva atenció i tornar... Inspiro un 4 temps, disfruto el punt màxim, expiro un 6 temps, disfruto la rendició del punt mínim. D'acord? Per tant, resumint, 4, 6 temps, a la veritat que calgui, disfruta els punts alt i baix, a l'expirar, sobretot, rendeix-te, practica la rendició, practica el deixar-te anar, el deixar d'oferir resistència. Que important és deixar d'oferir resistència. No ofrezcas más resistència, ja està, suéltate. ¿Vale? I tu... No deixes de fer això fins que no soni l'alarma del mòbil. Veureu que si ho feu bé, li agafareu un gustito, perquè és com un lugar de refugio. I és un lugar de refugio que t'hi pots anar quan tu vulguis. Pots anar al lavabo, pots anar al bany, i ja està, 5 minutets fent això, i ja està, i recuperes perfectament el centre. És més, i això ja en direu si que us hauria de demostrar, però és així, ja, internet està ple d'aquesta informació. De fet, si voleu més informació, doncs me la demaneu, i en el meu blog hi ha molta informació sobre aquests temes, i si busqueu, trobareu informació. Hi ha un article que es diu l'atenció i la calma, o l'atenció... Sí, atenció i produc... No sé, es diu atenció i calma, una cosa així, que explica tot això. Molt bé. Sembla que és el 6è, a partir de cap així, tirant cap enrere. Molt bé, el que succeeix és que cada cop que tu fas aquest exercici, cada cop estàs cableando, ¿vale? Tant el sistema nerviós perifèric, el sistema nerviós perifèric seria el que surt del crani, ¿vale? El sistema nerviós perifèric, com el sistema nerviós central, estàs cablejant, estàs creant els cables, els axons, les neurones i les xarxes neurals que et faciliten en el futur cada cop calmar-te i recuperar el teu centre d'una forma més efectiva.
M'explico? És a dir, clar, com tot el que aprenem a la vida i totes les habilitats, té un substrat neural, un substrat amb xarxes neurals que possibiliten que tu puguis fer allò. Cada cop que tu fas aquest exercici, aquell substrat és més sòlid. D'acord? I cada cop et resulta més fàcil dir, va, me sento 5 minutets, pum, poso el d'allò. Hi haurà un moment en què voldràs anar a seure 5 minutets. Perquè diràs, vinga, va, 5 minutets assegut, abans d'una reunió, abans d'un live, abans de lo que sigui. 5 minutets per tornar-me a centrar. Mireu, us he parlat de la responsabilitat que tenim envers els altres, quines emocions transmetem, quines emocions facilitem als altres. Us he parlat de la responsabilitat que tenim envers nosaltres, de cuidar-nos i de funcionar des del que sí depèn de nosaltres, de funcionar per objectius, de cuidar les relacions personals. I us he explicat aquesta forma, com torno a posar la diapositiva, de hackear o de fer-li el puente a nostre nervio vago per activar-lo i per recuperar la calma amb més facilitat. Però vull fer una última reflexió. Com he dit abans, o així de passada, una persona s'estressa, s'agòbia i té por, ansietat o angoixa quan sent que els recursos que té no són suficients com per fer front a una situació determinada. ¿Vale? És a dir, quan les eines que tinc, les capacitats que tinc, mi poder a nivell de persona, sento que són inferiors al repte que se'm planteja i per tant que el repte em supera, llavors és quan m'estresso o m'angoixo. Per tant, és interessant de vegades fer una valoració i dir, a veure, tinc jo la capacitat, els coneixements, la voluntat, el control de mi mateix com per fer front a aquesta situació amb èxit, dia a dia? Aquest repte que se'm planteja, crec jo honestament que tinc capacitat per fer-li front? Si la resposta és sí, intenta no donar-li espai de pantalla mental a certes preocupacions. Perquè si tens els recursos, si tu dius que bueno, dia a dia, poc a poc, repte a repte, pas a pas, però li podré fer front, no li dones més espai a la preocupació. Ell apareixerà, des de tu cerebro mamífero, s'activaran les amígdales, miedo, apareix la rúmia i et diu, oh, cuidao que això passarà, cuidao que això, no sé què, aquí la... Això... No, és normal, el cervell està creat per protegir-te perquè sobrevisquis, no perquè siguis feliç. Sí, vull dir, ho he sentit bé. El cerebro no està creat perquè seas feliç, el cerebro està creat perquè tu sobrevives, d'acord? Però si tu valores que tu tens els recursos suficients i si no els adquiriràs com per fer front a més d'aquesta situació, no li donguis espai a la pantalla mental de la por. És absurd que li donguis. I quan aparegui en el teu prefrontal dret, cuidao con esto, ja veuràs, no sé què, aquí la pifiaràs, no sé què, surti malament, tu li dius, no, minimitzar pantalla. Canvi de canal. Aquest pensament no m'ajuda, no m'interessa. De vegades inclús tenim que fer la reflexió de aquest pensament m'ajuda o aquest pensament juga en contra meva? Aquest pensament m'ajuda o em fa mal? Aquest pensament m'ajuda o és un impediment? I minimitzar pantalla. Després de tot el que us he dit, potser resultarà políticament incorrecte i una mica contradictori que jo digui el que ara vaig a dir. Que és que, amics i amigues, no podem eliminar la por en aquest moment de l'equació. És a dir, no la podem eliminar perquè la por té la seva funció i ens protegeix. Hem de transformar la por en quelcom útil. Hem de transformar la por en accions d'autoprotecció i de protecció dels altres, en bones praxis, en decisions útils. Hem de transformar la por en prudència, hem de transformar la por en respecte per aquesta amenaça a la que ens enfrontem. Per tant, la por té un paper en aquesta etapa de desconfinament. Perquè això en sèrio, perquè això és gros. Alguns hem estat recluïts i potser no ho hem viscut tant, però la gent que ha estat a primera fila, la gent que ho ha viscut, sap lo en sèrio que va esto. Que és molt gros. Només ens havíem enfrontat mai una cosa així. Per tant, no elimineu la por de l'equació. Transformeu-la en algo útil. D'acord? Transformeu-la, dic, en acció, en autoprotecció, en bones praxis, en decisions útils, en respecte. Aquesta nova etapa que enfrontem, i aquesta és l'última transpa, aquesta nova etapa que enfrontem potser serà rara, estranya, diferent, difícil, aquesta nova realitat que ens diuen. Però crec que som capaços i sabem fer-ho bé, fer-ho amb respecte, fer-ho amb prudència, fer-ho amb responsabilitat, inclús fer-ho amb esperança.
D'acord? L'esperança és, l'esperança és, diguem, és un gran antídot de la por, també. Mireu, tant en la sessió de l'altre dia com en la sessió d'avui, espero haver-vos donat bones idees perquè feu front a la situació present i tota aquesta nova etapa de desconfinament. I sigueu conscients, sigueu responsables, sigueu respectuosos, sigueu prudents una altra vegada i penseu que aquesta situació ens portarà a anar una mica més enllà dels nostres límits, a estirar una mica més la corda. Algú dirà, que no la vull estirar més. Aprendrem moltes coses. Aprendrem moltes coses. I som més poderositos i més poderosites personalment del que ens pensem. I si a sobre col·laborem, si a sobre sumem, els nostres podercitos es multipliquen. Per acabar, com va dir Viktor Frankl, no sempre podem escollir les situacions que ens toquen viure, les circumstàncies que toquen viure, però sempre, sempre, sempre podem escollir, això és una llibertat que tenim tots, podem escollir quina és la millor resposta que podem donar a aquestes circumstàncies. De moment, la millor resposta que pots donar és provar de fer l'exercici que t'he explicat. Molt bé, sóc Andreu Gatuelles, psicòleg, coach d'equip certificat i formador. Espero que la sessió d'avui us sigui d'alguna manera, heu apuntat alguna cosa interessant, alguna cosa útil, i sobretot la porteu a la pràctica, perquè jo us ho explico, jo us dono les instruccions, però si després no ho porteu a la pràctica, ja em direu per què. Moltes gràcies a tots i totes, gràcies per la vostra atenció, i coratge, esperança, responsabilitat i molta, molta sort a tothom. Moltíssimes gràcies. Adéu, que vagi bé.